i la Constitució espanyola ha de ser el marc on es plasmen aquestes reformes. La Constitució es pot i s'ha de reformar de manera democràtica i, com el 1978, buscar el major i el més ampli consens possible, amb un nou pacte intergeneracional. No parlem únicament de la forma d'estat, però també volem parlar d'això. El debat s'ha de centrar en una reforma constitucional que abaste totes les demandes socials, econòmiques i de garanties jurídiques i drets ciutadans. La Constitució es pot i s'ha de reformar, de forma democràtica i complint els mecanismes que estableix l'Estat de dret. Per tant, proposem els següents acords. Proposar una reforma de la Constitució espanyola que contemple almenys els següents acords. Un nou disseny d'Espanya com a un estat federal amb finançament i competències justes i clarament definides. Una clàusula social que assegura la protecció constitucional del dret a la sanitat universal, a l'educació pública, a l'habitatge i a la garantia social. Un aprofundiment dels mecanismes de transparència i de generació democràtica i dels drets de participació de la ciutadania en la vida pública. La garantia d'igualtat real i efectiva entre homes i dones. Altres aspectes rellevants com la forma d'estat o la revisió de la reforma de l'article 135. En definitiva, impulsem una reforma ampla de la Constitució amb el consens de la majoria i amb la participació de la ciutadania.